Disseny Igualada convoca les jornades IDEA pel 15 de desembre amb l'economia col·laborativa com a eix temàtic. La diputada igualadina Maria Senserric s'incorpora a la direcció del PDeCAT. El ple d'Igualada aprova una moció de la CUP per passar-se a la banca ètica. Òdena convoca dos plans d'ocupació per professionals de la construcció. El DDD organitza el debat final sobre la marca Igualada amb conclusions i intervenció dels sectors implicats. La tercera edició de les jornades IDEA, Igualada, Disseny en Acció es farà el divendres 15 de desembre a l'Adoberia Vella. Amb l'eslògan "On el disseny i la indústria es troben", la fira vol promoure la reindustrialització del territori a través de valorar el disseny de producte com un fet diferencial i competitiu per les empreses. En aquesta edició, IDEA tindrà com a eix temàtic l'economia col·laborativa amb diferents ponències que començaran a les 10 del matí i s'allargaran fins gairebé a les 7 de la tarda. COP57, Desvestint Aliments i el Convent de Berga són alguns dels projectes convidats a explicar la seva experiència. També hi haurà una conferència de l'especialista en disseny i història de l'art, Daniel Giral Miracle. En total hi ha programades 8 ponències i totes s'engloben amb el títol "El treball cooperatiu i col·laboratiu com a eina de futur". Idea va néixer amb la voluntat d'apropar el disseny a la indústria, amb la voluntat de potenciar una cosa que creiem que és necessària, que és la reindustrialització del territori, intentant posar aquest accent en el que seria conegut com a economia del coneixement, no? Buscar doncs, des del disseny i des de la innovació una diversificació de l'activitat productiva. El Xavi també ho avançava ara una mica. Ens sembla que és vigent i creiem que és important posar-hi el focus en aquesta edició, en el que coneixem com a treball col·laboratiu i cooperatiu, que pensem que està esdevenint, jo crec que indispensable, però en tot cas sí important, pel desenvolupament econòmic, no? La capacitat de trobar-nos, sigui bé a nivell de dissenyadors, que és un fet, doncs, diferents perfils de dissenyadors per desenvolupar projectes comuns, però també quan es dona a nivell d'empreses o corporacions, el fet de sumar i col·laborar fa les estructures empresarials més fortes i crec que més competitives. Un dels moments destacats d'IDEA serà la presentació del fons gràfic del disseny fet a Igualada, que vol recollir tot el treball desenvolupat per nombrosos professionals de les arts gràfiques de la ciutat des de la segona meitat del segle XX fins a l'actualitat. El treball recollit quedarà dipositat a l'Arxiu Municipal i Comarcal a l'abast de tothom. El disseny ha sigut històricament molt potent i crec que es manté aquest nivell. Dit això, crec que també és un reconeixement que a nosaltres ens fa molta il·lusió a molts professionals, molts d'ells coneguts com a dibuixants, abans de que portéssim l'etiqueta de dissenyadors, que han fet molta feina per aquest sector i que crec que és un molt bon reconeixement per ells que puguin la seva obra es vegi dignificada, en aquest cas, i està recollida en un arxiu comarcal, donar-li el valor que té, d'art aplicada, que de fet és el que és el disseny. Des de l'Ajuntament d'Igualada destaquen la tradició i talent que ha tingut la ciutat en el món del disseny. Jo crec que a Igualada hi ha una pedrera, una cantera, digueu-li com vulgueu, perquè a fi i a cap m'agrada dir les dues coses, de disseny molt bona. Hi ha una escola d'art que ja té per moments està rebent molts reconeixements arrel d'una història de fa 20 o 30 anys, ja des que es va fundar, 30, no? 30. I tot això és conseqüència d'allà on som ara, vull dir que si estem aquí és gràcies al vostre esforç, però també a tota la continuïtat que hi ha hagut d'aquest desenvolupament de disseny. Recordem que les jornades IDEA de disseny Igualada es faran el divendres 15 de desembre de 10 del matí a 7 de la tarda a l'Adoberia Vella. Tota la informació es pot consultar a la pàgina web ideaigualada.cat. La igualadina Maria Senserric ha passat a formar part de la direcció del PDeCAT a nivell nacional, com a nova responsable territorial de la formació. La diputada ha estat incorporada a l'equip que encapçala Marta Pascal com a coordinadora general i és la segona presidència igualadina que el PDeCAT té a la seva direcció, ja que també en forma part l'alcalde d'Igualada, Marc Castells, que és el coordinador institucional del partit. Juntament amb Senserric, el PDeCAT també ha incorporat a la direcció Montserrat Candini, Lluís Font, Meritxell Ruiz i Ferran Bel.
El grup municipal de la CUP a l'Ajuntament d'Igualada ha presentat al ple d'aquest mes de novembre una moció que insta el govern de la ciutat a treballar amb entitats del món de les finances ètiques i que deixi de fer-ho amb els bancs amb qui ara manté relació. La CUP considera que cal treballar amb entitats que tinguin criteris de sostenibilitat, de cultura de la pau i de drets socials a l'hora de fer les seves inversions. Un altre dels arguments que apunta la CUP és que, davant el trasllat de les seus socials dels dos principals bancs del país, aquests busquen fer por, asseguren, i estigmatitzar el procés independentista. La moció a favor de la banca ètica ha quedat aprovada amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, Socialistes d'Igualada, la CUP i Decidim, i les abstencions del PDeCAT i el Partit Popular. L'Ajuntament d'Òdena ofereix dos plans d'ocupació per contractar un oficial i un PO de la construcció per fer els vestidors de la pista esportiva del Pla. El contracte serà de 6 mesos per totes dues persones i començarà l'1 de gener. Els interessats a optar a aquests dos llocs de treball poden presentar la sol·licitud, acompanyada del currículum i del detall de quines són les seves càrregues familiars, abans del dimecres 13 de desembre a l'Ajuntament. Tota la informació pot consultar-se al mateix Ajuntament d'Òdena o a la web odena.cat. L'Espai de Debat i Reflexió d'Igualada, DDD, dimarts de diàlegs, culminarà aquest trimestre de debat dedicat a la marca d'Igualada amb la pregunta «Igualada, ciutat de què?». Serà el proper dimarts 12 de desembre a les 8 del vespre a la sala de socis de l'Ateneu Igualadí. La sessió és la tercera que es dedica a aquest tema i servirà per presentar les conclusions i fer el debat final amb els actors de la ciutat implicats perquè puguin dir-hi la seva. La sessió començarà amb la presentació de les conclusions a càrrec de l'equip de DDD i després es donarà la paraula als representants dels sectors implicats amb la marca de la ciutat perquè puguin valorar-les des del seu àmbit i fer aportacions. En aquest sentit, s'ha convidat el president de la Unió Empresarial de l'Anoia, Blai Paco, el president d'Unicop Cultural, Lluís Segura, un dels membres de Disseny Igualada, Pep Valls, el periodista de Ràdio Igualada, Xavier Dávila, i la tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Àngel Chacón. La sessió continuarà amb la intervenció de les persones del públic que vulguin fer la seva aportació i amb el diàleg amb els convidats. Recordem que la tercera sessió amb el debat final sobre la marca d'Igualada a dimarts de diàlegs serà el dimarts 12 de desembre a les 8 del vespre a la sala de socis de l'Ateneu Igualadí. L'associació Dispiera ha commemorat el Dia de les Persones amb Discapacitat que se celebra cada 3 de desembre. Ha sigut amb un vermut concert organitzat pels joves de l'entitat pierenca. Durant l'acte s'ha recaptat fons pel finançament de les activitats terapèutiques i de lleure que Dispiera organitza per infants i joves amb discapacitat intel·lectual i de desenvolupament. En el marc de l'acte també s'ha fet la lectura dels drets que reivindiquen les persones amb discapacitat.